Han patit fins l'últim moment, però l'equip juvenil del Vaivonense s'ha guanyat estar la pròxima temporada en Lliga Nacional. Una fita que aconsegueix l'equip per primera vegada i que és tot un rècord per al conjunt local. Per tot això, l'Ajuntament i el club han volgut felicitar a estos joves tot el treball que han fet al llarg de la temporada. Per a l'equip, esta ha estat una temporada inoblidable, on han aconseguit el que al principi només era un somni. L'equip juvenil de la Pobla celebrava així els millors resultats aconseguits pel club. L'alcaldessa, el regidor d'Esports i la directiva del club han presidit este homenatge, un acte on se'ls feia entrega de la medalla que des de l'Ajuntament s'ha volgut que tinguin tots els jugadors i totes les persones que han fet possible l'ascens. També per part de l'equip se li ha fet entrega als representants de l'Ajuntament de la camiseta del club. Moments de celebració que s'han volgut aprofitar per felicitar als protagonistes. Hem acabat l'any molt contents i estem molt orgullosos d'aquest equip, que ha donat la cara i sobretot ha sabut representar el nom d'aquest poble per tots els pobles, no sols jugant a futbol, sinó amb molta educació i respectant els rivals, i res més, felicitar-los i moltes gràcies a tots. Un ascens que no havia ocurrit mai en la vida en quant al equipo del Vaivonense en ninguna categoria, i jo crec que devem d'estar tots satisfets i tots contents d'aquest hito que han fet aquests xiquets, portant el nom de la Pobla de Vaivona per tot el que és la comunitat valenciana i ara encara més a nivell nacional. I estem superorgullosos. Anys darrere ja tinguérem una ocasió de representar el poble per tota la comunitat valenciana en els cadetes, i ara és en els juvenils, que és el més gran que ha estat el club estos dies. Donar l'enhorabona, com no podia ser d'una altra manera, a l'equip, al entrenador, a tota la junta directiva de l'Atlètic Club Vaivonense, perquè ens fan sentir orgullosos per els seus triomfos, però sobretot per anar un poc més allà, per ser espectaculars no només en el resultat, en el treball professional, sinó en la part més humana i en la part com a equip i com a portar-se en el cap, jo crec que excepcionalment. L'equip juvenil de la Pobla celebrava així els millors resultats aconseguits pel club.